El ple municipal de setembre va aprovar inicialment les ordenances fiscals per al 2014. L'any vinent s'ampliaran fins al 50% les bonificacions per la contractació d'aturats i l'obertura de negocis en zones comercials per part de persones amb problemes d'inserció. Els nous incentius també bonifiquen les empreses que han fet reformes per modernitzar-se, contractin nou personal. També es va anunciar que els impostos, les taxes i els preus públics es tornen a congelar per segon any consecutiu, excepte pel que fa al cementiri, que pujarà de mitjana com l'IPC, i l'impost de béns immobles, que ho farà en un 1,5% percentatge més baix del que tocaria per la revisió cadastral si no fos perquè l'Ajuntament rebaixa el seu tipus impositiu. Les ordenances fiscals també incrementen entre 5 i 10 cèntims les tarifes de la zona blava, es bonifiquen el 95% de les obres que comportin un aprofitament tèrmic o elèctric i s'amplia a dos anys la possibilitat d'obtenir bonificació amb plusvàlues per herència familiar. En aquest ple també es van aprovar els dies 9 de juny i 8 de setembre de 2014 com a festes de caràcter local el reglament del mercat municipal de la plaça de la Constitució i els plans d'equilibri financer i integració de les empreses municipals. La sessió de setembre va finalitzar amb precs i preguntes de Convergència i Unió, el Partit Popular i els regidors no adscrits.